Cinema Mood. És increïble. O sigui, arriben aquí. M'enganxen xiclets a les tapisseries. Sí. Mira, xiclets a les tapisseries. Es mengen les butaques. Estan menjant les butaques. Sí. M'embruten el terra. Fan de tot. Sí, m'estan enguarrant al cinema. I a més, encara... Saps què? Què? Fotrem al carrer uns quants. Ah, sí. Ben fet, què fa? Sí, sí. Ben fet, sí, sí. Un signe digne. Uns quants al carrer, va. Els primers que fotem al carrer, que són? No, si vosaltres, tu que va aquell carrer i tu que va a l'altre carrer. I tu, digue'm, els primers que fotrem fora avui? Els primers... aquells d'allà. Aquests d'aquí? I aquells d'allà. Qui són aquests? Els Papa Papa. Ja me'ls conec, els Papa Papa. Mama! Papa, tim-pim-pi. Tim-pi. Mama, quin coca! Tota l'estona, sempre igual? Sempre. Sempre igual. A tu també ho feies, això, eh? No. També. Aquest és el Juan Luis. Juan... Juan? Aquest és el Juan Luis. Crida-ho, crida-ho. Juan Luis. Més. Juan Luis. Ara. I aquest, com et dius tu? Xavi. Aquest... Xavi. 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 I vosaltres? I aquest és l'Uller. Digues. Uller. Digues, digues. Uller. Uller. Com et dius? Uller. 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 I? Uller, Uller. Noemi. No, Noemí. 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 Com és? Noemí? Noemí. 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 Edo, Emi. Fora d'aquí ja, Noemí. Diu Noemí. No m'importa si és Noemí o Edo. A veure, més. A veure, fotem el carrer amb aquests dos? Va, fora. Fora, va, fora. Fora d'aquí, fora d'aquí, home. Vinga. A veure, més. Aquí podem fotre el carrer. Més gent. Aquest, embrutant-me el terra, però sí. Aquests dos? Els menjapipes. Vosaltres, veniu. Menjapipes. Ah, menjant pipes. Passeu aquí el menjapipes. O sigui, menjant pipes amb dos. Menjapipes! Menjapipes! No, no, ja me les apunto. Menjant pipes al cinema. No fora al cinema, al cinema. I a dalt. I a dalt. Sí, molestant, emprenyant. A veure, tu. Aquest que fa, aquest és el Manel. Fas una cara de trinxa d'aire de primera, tu, què? El Manel. Manel, i tu? I aquesta, Pipaire. Pipaire. És l'Alícia. L'Alícia. I vosaltres dos? I aquest empipador. Empipador. Aquest empipador, tu és el Jordi. És el Jordi empipador. I aquesta és la Marta empipadora. I aquesta és la... Marta. Marta empipadora, molt bé. Fora també d'aquí, fora. Va, fora! Fora ara mateix. Pipes. A veure, el que us volia dir és que... Jo, ara heu vist que sóc dur, no? Dur. Aquí n'hi havia... I els dos d'aquí, on són? Allà. Va, que torni, que torni d'entrar. Sí, que torni. Sóc dur, però no tant, o sigui... Porteu-vos bé, eh? El que passa és que si em fan nosa, els foto al carrer jo, eh? No tinc cap problema. O sigui, a mi, puc, fora. Ràpid, eh? Ràpid. Però, sabeu què? Jo me'n vaig ara mateix perquè no vull sentir la noia que explica els finals de les pel·lícules, eh? Que és que em posa, de veritat. Es casa. No, llavors ve a l'altre, al marit de la lloca i del món. No, que sí, que no, que sí, que no. De l'any 1896, el senyor Georges Méliès, que era un senyor que era... Georges Méliès era un senyor que era prestidigitador, sí, sí, era constructor d'autòmats i, a més, era un dels primers grans directors de cinema. Doncs bé, aquest bon senyor es trobava allà a la plaça de l'Òpera de París filmant i filmava, doncs, la gent que passava pel carrer, no sé, escenes de cada dia, que és el que es filmava aleshores, sí. Però, aquest senyor, quan va revelar la pel·lícula, es va trobar davant dels seus ulls, allà a la pantalla, amb una sorpresa al·lucinant. Es va trobar en què un autobús es transformava, per obra de màgia, entre cometes, en un cotxe de morts. No, no, el senyor Méliès també va quedar al·lucinat, en principi, però
però què ha passat? Jo això no ho vaig filmar. Però després, fent memòria, va pensar... Ostres, clar, en un moment donat del rodatge, se'ls van callar la càmera, just quan estaven filmant un autobús. Es van començar a putinejar, a intentar arreglar-la, etcètera, etcètera. I quan la van arreglar, va ser justament quan passava el cotxe fúnebre per davant. I va comprendre d'aquesta manera el motiu de la transformació aquesta. O sigui que el resultat va ser que, accidentalment, el senyor Méliès aquest acabava d'inventar els efectes especials del cinema. Kinder Friends presenta la festa de Carinyosa. Kinder Friends, molts uets de xocolata Kinder amb més llet que cacau. Romeo, Trobador, Carinyosa i Campeón. Els teus nous amics de joc. Mayoret presenta Sonic Flashers, sonido y luces. Sonic Flashers, coches con sonido y luces. Sonic Flashers, el coche más espectacular de Mayoret. Resulta que tu estàs al cinema, mirant una pel·lícula boníssima, concentrat. Allò t'agrada, i al mig de la millor escena de l'escena que més t'agrada a tu, arriben, fan la seva entrada els papa, fora això d'aquí, fora. I el dit també, fora. Què fan? Què feu vosaltres? Papa, taronjada. Va, animem els papa, va, papa, vosaltres papa. Però quina lata de criatures, no? Tenim ganes d'anar al lavabo, volem taronjada, quina pel·lícula... Papa. Deixa, mama, quin rotllo de pel·lícula, ja està bé. I a més, el pitjor no és això, no és que et molesti, no et deixin veure la pel·lícula, sinó... Papa. Deixa'm en pau, home. El millor és que han despertat el meu Ramonet. Ramonet, ho veieu, Ramonet? Però ara me'l guarda... Papa. Però vols parar allà, tu? Papa, home, ha passat. A veure, agafa una bola, o agafa el que et surti d'aquí. Mira, veus? Això què és, una...? Patata. No, papatata. Papatata. Llavors has de dir paraules que acabin amb ta. Ai, amb ta, com patata, eh? Papatata, per exemple? Patata. Patata, temps. Rata. Rata. Cata. Cata. Mata. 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 Tauleta. Tauleta. És el primer i l'últim diminutiu, eh? Va. Vinga, que acabi amb ta. Pota. Com? Pota. Pota? No has dit pota, ja? No. No, segur? Sí. Pota, tu, va. Cresta. Cresta. Ei, punky. Cresta. Sabata. Sabata. Sabata? Ensenya-me-la. Sabata, tu, ràpid. Peta. Peta, fa així. Peta. Peta, va, home. Peta. Peta, tu. T-A, que acabi amb T-A. 15 segons et queden. Una moto o una...? Bicicleta. Bicicleta, tu. Samarreta. Samarreta. Va, que m'emociono. I s'ha acabat el temps. Quina llàstima, perquè només han fet 10 punts. Quin desastre. Molt papa, però ara què? Papa, animem els papa. Animeu vosaltres. Ja veieu que s'obren els comentaris, eh? S'ha acabat. Ni papa ni mama. Molt bé. Passo als... menjapipes. Els menjapipes, oi que sí? I mengeu pipes. Mengeu pipes. Els menjapipes no només arriben al cinema, mengen pipes, llavors tiren les clofolles, no? A terra, a més, a terra, sinó que a més les tiren a... o des de l'amfiteatre, els de la platea, o des d'aquesta fila a la fila del davant. I llavors anar donant amb les pipes al clatell. Us sembla bé, això? Et sembla bé a tu? Doncs a mi no. A mi no, perquè és el meu cinema i a mi no m'agradaria. A tu t'agradaria que t'ho fessin? Jo menjo pipes, eh?
y te las tiro todas. ¿Te agradaría tú? A tú no, doncs a mí tampoco. A ver, ¿a vosotros os agradaría? Sí, ahora sí, va, animemos els menjapipes, va, menjapipes. A més, no queda aquí la cosa. Para, home, pesat, fotré així. A més, ells roben les pipes. Robeu les pipes, d'aquí. Confessa, d'aquí. Para, home, quiet, home. De la botiga no, del lloro de la veïna. I saquegeu els quioscos, mira, xos. Té pipes i calleu, home, passats. A veure, per vosaltres. Agafa. Què és això? No ho sé. No ho sé. Si no ho ha tret i diu no ho sé. Una pipa. Una pipa. Pipa. Pipa, molt bé. Paraules que... Que ets guarre. Paraules que acabin amb P-A, de pipa, com per exemple... Pipa. Pipa, molt bé. Pipa, va, pipa, temps. Papa. Eh? Papa. Papa. P-A, eh? Que acabi amb P-A. Escup, escup! Més! Pipa. Eh? Pipa. Pipa, ja has dit pipa, no? Exemple, pipa. Aquesta. Aquesta i aquesta. Va, sí. Va. Fuma, home, fuma, ja veuràs, vindran amb les idees, ara. P-A, que acabi amb P-A. Llepa. Eh? Llepa. Crida, home. Llepa. Llepa! Llepa! Llepa, llepa, llepa! Va, que acabi amb P-A. Agafes una cullera i menges la... Sopa. Sopa, va, sopa. Copa. Copa. P-A. Pa. Pa. Comença i acaba amb P-A, no? Molt bé. Ja estàs més tranquil·la, no, tu? No. Que sí que estàs més tranquil·la. Tu, P-A. Apa. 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 Apa, s'ha acabat el temps. Apa, s'ha acabat. Vosaltres no crideu i animeu. Animeu els menjapipes que tenen 8 punts. Animem-los. Bé, em sembla que... Em sembla molt que els papa-papa tenen 10 punts i que els menjapipes en tenen 8 només. Però he decidit que els fotré a tots, tots fora, per escàndalos, poques soltes. Cridaners, xisclaires, manguis, manguis, que diuen les maripilis, esvalutadors, ximples i borrasquers. Senyors, borrasquers! Fins aquí podria arribar la cosa! S'ha acabat, s'ha acabat. I abans de res, anirem a conf... Mira, para! Doncs vés al lavabo i tu... A la claveguera, a la confessió del lavabo de la claveguera. I sí, aneu, vosaltres quedeu... Els tenim a la claveguera, els papa-papa i els menjapipes. Estan tranquils, com si mai no haguessin trencat cap plat. Què? Els faré fora, eh? Em sap molt greu, però els faré fora. Maripilis, però... Aquestes maneres... Aquests també? A veure... Va, Maripilis! Ara no se m'acorrés, però podríem... A veure, matraca! Molt bé, tots desperts ja, no? Tots desperts, una cosa... Què, maripilis, ja us heu llevat? Ja és hora, no? Doncs va, comencem. Vosaltres. Papa, papa! Com feu, vosaltres? Papa, papa! Com fa? Sembla una granota. Guac, guac, guac! A veure, a veure. Tu! Primer, maripilis, enveneu-los. Enveneu-los? Ara sí. Que no els reconeguin, perquè si surten d'aquest cinema fent aquest xivarri, m'han deixat la claveguera feta una gàbia, allò feta... Gàbia de lloro de la veïna. Bé. M'heu d'explicar, papa, papa, per què us agrada tant menjar pipes? D'acord? Els papa-papa m'expliquen per què us agrada tant menjar pipes. Val? Doncs com vulgueu. Temps? M'agraden les pipes perquè són salades. T'agraden les pipes? I perquè es poden pelar i tenen closca. I perquè es poden pelar i tenen closca. I també es poden menjar sense... amb closca. I també es poden menjar... Com? Amb closca. Amb closca. Vosaltres com les mengeu? I es poden ficar al vermut. I què més? I es poden ficar al vermut. I es poden ficar al vermut, les pipes. I et pots morir si te les menges en closca. Sí. Jo no ho faria de tu, eh? Perquè t'atragantes i no pots respirar. T'agafo unes patates a tu, eh? Són molt bones i a vegades són pelades. Són pelades? Sí. Més cares, no? Ah, sí! I a vegades, quan són pelades, són molt bones. Són més bones, no? Sí. El que a vegades són una mica cares. Les pipes?
Sí. Per què? Perquè són canyo. Les pipes de què? De sal. No, les pipes de què? Pipes de menjar. No, això és mentida, ho saps tu. De girassol, va. Tu inventes ara de girassol, va. Què més? I van en una bossa de plàstic. En bosses de plàstic? Sí. I a vegades... I a vegades el temps s'acaba. Veus com ara, no? Allò que està jugant i s'acaba el temps. I feu 10 frases, que no està malament, eh? 10, per començar. Gràcies per la vostra esbroncada i per la vostra... Esbronqueu? Esbronqueu? Gràcies. Això és el que feien abans al cinema, eh? Perquè veieu. I vosaltres dos, els menjapipes, eh? M'haureu d'explicar a mi, que sóc el director i propietari del nou cinema Matraca... Sí que ho sóc jo. O ets tu? Tu ets el propietari? Te'l regalaré. Per què feu tant de soroll al cinema? Per què aquesta cosa de fer tant de soroll sempre? Quan la gent veu la pel·lícula, vosaltres feu soroll. Expliqueu-m'ho. Temps? Nosaltres fem soroll al cinema perquè... Per què? Mengem molt. Mengeu molt? Pa. Pa? Arrossegueu el pa? Bé. Perquè... Heu de fer moltes, eh? Moltes per empatar, eh? No empataran, ho veieu, no? Ho veieu, teniu clar que no empataran. I perquè també tu ho veus clar, no? Amb aquests ulls de marciano que fas... La gent del darrere ens tiren digues, pipes. Perquè la gent del darrere tira pipes. Feu soroll per què més, va. I les del davant ens tira coses. Coses o bosses. O sigui, quan al cinema fan pel·lícules bones, mengem... Pel·lícules bones? Sempre són bones les meves pel·lícules, eh? Perdó. Encara mengem més. Com que no? I quan són dolentes, home, les millors pel·lícules de cinema mut. Però a vegades... Però a vegades... Mengem pipes poc salades. Pipes... Mira, escolta, no heu de parlar de pipes, eh, sinó de per què feu soroll. Per exemple, si jo entrés amb la meva moto i digués... Temps! Heu vist? A veure, la cosa ha quedat així. Recomptaré. 10 més 10, quant fa? 20. 20, esclar, 20. I 8 més 7? 15, 15. Per tant, guanyen, passen a la prova final els papa. Animem els papa. Animeu-lo. Jo reconec que m'estic tornant bo. I sabeu per què em passa això? Perquè darrerament m'agraden molt, veig moltes pel·lícules d'amor. Pel·lícules d'amor, d'aquestes de... Pel·lícules d'indis, de carruatges, de salts, de diligències... Aquestes són les pel·lícules d'amor. No. Que sí, home, que sí. No. Però el que més em fot és que arribi aquell tio que arriba sempre al cine, que el cine està tot buit, i llavors agafa la cadira, la que té més a prop de la teva, no? Seu a davant teu i no et deixa veure la pel·lícula. Aquest que et fot, no, és que no puc suportar, té tot el cinema per ell i s'ha de seure davant meu. O sigui, és que aquestes coses no les comprendré mai, eh? O sigui, que jo me'n vaig. Maripilis, ho teniu preparat ja? Un moment, què fa? Un moment. Ah, ja està. A veure, mentre enganxem aquesta pel·lícula, voldria projectar, fem un... Voldria projectar una pel·lícula que el meu cunyat va rodar un dia al Montseny, mentre... Un viatge familiar, eh? Som-hi, Maripilis? Sí, sí, sí. Doncs va, som-hi. Ara. Què passa? Què passa? Què passa? Pregunto jo què passa. Ei! Va, Maripilis. Deu ser... Un moment, que deu ser el Delcor, què fa? No, a veure, no, el corretge del ventilador, eh? El corretge del ventilador a la càmera. Ha fet llufa. Ha fet llufa, diu, ha fet llufa. Llavors... Junts? Què passa aquí? Junts? Doncs bé, mentre arregleu aquesta màquina, us recomano que no us perdeu aquestes imatges que veureu ara i voldria advertir que es poden ser perjudicials per la seva sensibilitat, perquè els concursants i el penjat patiran... Més que James Bond contra el doctor Matraca. Això, el doctor no, volia dir el doctor no. Doncs quan vulgueu, ara funciona? Quan vulgueu, Maripilis, preparats? Comença la prova, quan vulgueu, temps? Primera baixa! Primera pregunta, quants rails té una via de 6 quilòmetres? Dos. Dos. Segona baixa! Has de col·locar
Sona quan bufes. Sona quan bufes. Va, què és? Una cosa que sona quan bufes. Xiu. No, una altra cosa. És més llarg. Flau, flau, flauta, bona, una altra. Gira plafó i el plafó diu fes de formatge de gruyère. Doncs fes un formatge de gruyère. Què té un formatge de gruyère? Imita un formatge de gruyère. És que no, no hi ha manera. Sí, deixa-ho córrer, va, una altra. De quin color són les maragdes? Negre. Eh? Marrons. Oh. Maragdes, maragdes és una... Verdes. Verdes, ara. Bona base! La paraula, ho crema tot. Foc, bona. Bona base! Va, fes com si toquessis la trompeta. Va, fes-ho. Va, bona. Canvi de base! Pregunta, què és La Traviata? Una òpera. Una òpera, bona. Bona base! Has de trobar la paraula acord. Acord. Acord o què? Pot ser un acord o un... Eh? Acord. Pacte, diu. Pacte. Però calleu vosaltres. A veure, tu, plafó. Plafó. Fes un què? Treu el paper. Fes un... Què diu? Doncs fes-ho, va. Va, nou... Va, que el col·loques, ja està. Quin ridícul, noi. Tres. Crideu, matraca, matraca. No! Molt bé, molt bé. Han guanyat, han superat... Gràcies. Seieu, seieu aquí, han superat la prova. Mari Pili, què? Què, la màquina ara funciona, no? Ja fa, eh? Ja? Deixa-ho, deixa-ho, deixa-ho. Ah, sobrava aquest trosset de pel·lícula, no? Aquest trosset. Que sorties tu, precisament. Això també sobrava, no? Això també sobrava. Sí, també sobrava. Fora d'aquí. A veure, els dedicarem una part de la banda sonora, que és la melodia d'ànim dels Papa Papa. Animem-los. Papa Papa. Molt bé. I abans de res, Mari Pilis, si esteu a punt per presentar els premis d'avui, uns premis... Fantàstics. El primer premi, preparats? El primer premi és una fotografia dedicada de la taquillera del cinema Mediterrània de Cubelles. El segon és una foto dedicada de l'acomodador del cinema Mònaco de Sant Sadurní d'Anoia. I el tercer premi són uns llibres, no? Sí, uns llibres, uns contes, uns tebeus. Doncs de 5 a 0. 5, 4, compteu. 3, 2, 1... 0, 3, doncs el 3, sí senyor, el 3. I si per ells són els llibres, per vosaltres les cordes matraca. Ho lligueu? A veure, una per aquí, una altra per aquí, una altra per aquí, i aquesta per allà. S'ha acabat? S'ha acabat. Molt bé. I avui el consell és una mica dedicat a la gent que ha vingut al cinema, a veure'm. Vosaltres, fora també, fora. Com esteu? A veure. Si mai... No tinc duret. No tinc res. Per què? Per l'acomodador. No t'han donat res. No. Ho sento, ja. Després en parlem. A veure. Si mai no heu de fer el ridícul, procureu-lo fer en públic. Ridícul sempre. Com vostè. Sí, com jo. Calla, calla. En públic, sempre. Si no, seguireu pensant que sou la pera i quan hi hagi gent al davant, fareu el ridícul. Agafeu la cosa, no? Sempre quan hi hagi gent, eh? No, jo no l'he deixat. Perquè tu ets la pera. O sigui que, música! I després d'aquesta emissió, una nova cita amb Mikimoto Club. Tot seguit a TV3.